El projecte de la variant portava 12 anys aturat. En aquests 4 anys hem fet diverses reunions i trobades tècniques de treball amb la Generalitat que han culminat en una proposta de traçat. I el compromís de realització de l'estudi d'impacte ambiental durant aquest any 2023 com a primer pas per a la realització del projecte executiu. No ens aturarem, volem seguir treballant fins a aconseguir la variant que evitarà la circulació del trànsit passant pel mig del nostre municipi, guanyant en qualitat, salut i seguretat. Seguint avançant i fent-se emmenat amb tu.